Bona nit, són les 10. Avui, com poden veure, en lloc de les notícies, els oferim entrevista amb l'alcalde, el programa que dos cops l'any ens permet tenir una trobada llarga amb l'alcalde de Barcelona i preguntar-li sobre els temes que afecten la ciutat i els ciutadans. Vam començar al juny, per tant, la d'avui és la segona edició d'aquest programa. Poden seguir l'entrevista a través del Twitter a l'etiqueta Cuixinet Trias BTV. Xavier Trias, alcalde de Barcelona, bona nit. Molt bona nit. Benvingut a BTV. Moltes gràcies. Com es presenten les festes? Bueno, jo crec que molt bé. Jo crec que aquesta ciutat és una activitat que genera una gran activitat. Aquesta és la veritat. Tenim un problema, i és que en aquesta ciutat hi ha gent que ho passa malament en els moments actuals, però jo crec que tindrem unes festes de Nadal que seran exitoses. Jo crec que fem coses perquè la gent les disfruti, i que les disfruti inclús la gent pues, que es troba en una situació que, econòmica difícil. Per exemple, la celebració familiar que volem fer al cap d'any pues, és una mostra de dir, escolta, anem a fer una cosa que la gent que no té recursos econòmics pugui gaudir, no? I jo crec que això és el que s'ha de fer en situacions com aquestes. Crear bon ambient, crear un cert optimisme, perquè jo crec que hi ha raons per ser optimistes, però al mateix temps, pues, escolta'm, hi ha tots, activats tots els mecanismes de solidaritat per donar resposta a les necessitats. Demà hi ha ple a l'Ajuntament i s'aprovarà una proposició de suport i de col·laboració amb la consulta del 9 de novembre. Com col·laborarà l'Ajuntament amb aquesta consulta? Hi ha alguna partida pressupostària d'última hora prevista? No, no, d'última hora no. És a dir, quan es faci, no? A nosaltres dedicarem, com sempre hem fet, pues, dedicarem... Esmerçarem tot a... Quan es fa qualsevol contesa electoral o quan es fa qualsevol situació d'aquestes que porta a una votació, pues posem nosaltres la Guàrdia Urbana, tots els elements, les escoles, els llocs, perquè la gent pugui votar tranquil·lament. Aquest és el que hem fet i continuarem fent. Vostè què votarà, alcalde? Vol que Catalunya sigui un estat? Sí, no, no, això segur. És a dir, si no som un estat, Catalunya no té sortida. Vol que sigui un estat independent? En el moment actual, sí. Jo sempre dic que durant molts anys jo he sigut una persona que ha fet una aposta d'acord amb l'estat central. La veritat és que això no va. Han de canviar la mentalitat des del govern central. Jo crec que han d'entendre que la gent està cansada. Està cansada. No, no pot continuar així. I jo crec que això dura... Jo crec que hi va haver un moment que es va trencar això, no? Que va ser quan el senyor Aznar va treure majoria absoluta i el president el va anar a veure amb un informe, que eren dos totxos, que explicaven com podia evolucionar l'autonomia a través del 150.2, que era una explicació llarga de com podia avançar Catalunya per aquesta via, no? Era un estudi que havia fet en Baiona, i la veritat és que el senyor Aznar li va dir que estàs equivocat, no avançareu més, s'ha acabat això. Diu, si tu vols més poder, entra en el govern d'Espanya. I recordo que el president va escriure, aquest home ens menysprea. No? I jo crec que és un error molt gros el que s'ha comès els últims anys amb Catalunya. No? Creu que la consulta es farà? S'ha de fer. Si tothom hi posa sentit comú, jo crec que han de decidir què s'ha de fer, perquè és una bona consulta i, a més, jo crec que el president Mas ha fet una cosa molt important, i és donar la possibilitat que les preguntes siguin inclusives, no? I això permet que gent que no vol la independència pues, pugui votar un estatus diferent de Catalunya a dintre de l'estat espanyol, que és aquesta pregunta si vol ser un estat, i després pots votar que no a la independència, no? És a dir, que jo crec que és un plantejament molt obert i no puc entendre, se'm fa impossible d'entendre el que hi hagi gent que no vulgui que se sàpiga què pensa la gent. Després ve un problema, que la gent no en parla, no? Que és un cop s'ha acabat això, s'ha fet la pregunta, s'ha fet aquesta consulta i hi ha els resultats, ve una cosa que és molt important,
que és la gestió dels resultats, que depèn dels resultats, però vindrà un tema que és complex. Com es gestiona aquest resultat? Si és molt a favor de la independència o si no és tan a favor de la independència, no? Llavors jo crec que aquest és un segon pas, però jo crec que intentar evitar que es faci la consulta, jo crec que és un disbarat, sincerament. He començat amb un tema d'actualitat a Catalunya. Segueixo amb un tema de molta actualitat aquí a Barcelona, la reforma de la Diagonal. Vostès li volen donar una empenta, avancen les obres, també amplien el tram de les obres. És un compromís de fa temps, no? És una prioritat, també? Sí, home, i tant. La Diagonal és un carrer que l'han destrossat. Sí, jo crec que la Diagonal, els últims anys, s'ha fet un gran disbarat, s'ha posat les bicicletes sobre la vorera central i avui dia la Diagonal, que era un lloc per passejar, doncs la gent no hi passeja. I això és un disbarat. Què s'ha de fer? Doncs guanyar espai pels vianants, guanyar un espai també per les bicicletes separat dels vianants, pacificar una mica el tràfic, sense excessos, no fer el que es pretenia fer, que era quasi suprimir la circulació de la Diagonal, no? Tota la part central queda igual, només se suprimeix un carril de cotxes en els laterals que es posen entre els arbres, i per tant jo crec que és una gran aposta que a més té dues qualitats. Generarà una cosa que és molt important, que és convivència de gent passejant per la Diagonal, serà una altra cosa, un transport públic, és una aposta pel transport públic sobre l'autobús, és una gran aposta sobre l'autobús, i encara una aposta molt important, que jo crec que això generarà activitat econòmica, és a dir, la Diagonal generarà activitat econòmica a nivell de la ciutat de Barcelona. L'oposició ja li ha criticat, senyor Trias. Li diuen que això ho han dictat els empresaris, sí, i que es gasten masses diners. Recuperen aquell argument que ja han fet servir durant el mandat, que vostè mima la Barcelona que funciona i, en canvi, oblida els barris. Però diuen una cosa, perquè la gent, quan fa aquestes explicacions, ha de saber el que ha fet ell quan ha governat. I ells volien fer una reforma molt més grossa, que costava molts més diners. Només la votació per decidir si es feia passar el tramvia o no per la Diagonal ens va costar 3 milions d'euros. Només la votació. Jo dic, escolta, jo aquestes barbaritats no les faig. Fem una cosa que té lògica. Fem una primera prova, que és del Passeig de Gràcia fins Francesc Macià. Això no té una vocació experimental, sinó que té vocació d'extendre's a la resta de la Diagonal. I jo, sincerament, crec que es demostrarà amb els anys que és un gran èxit. Nosaltres seria fatal si només féssim això, però és que no fem només això. Això té un problema per mi, és que tindrem mitja Barcelona aixecada, a tots els barris, a tots els districtes, no? Perquè es faran moltes obres. Sí, sí, obres a la Diagonal, obres a Mitre, obres a Glòries. Ja ens podem anar calçant, no? A Glòries, en el Paral·lel, escolta, el Passeig de Sant Joan, escolta, obres a determinats indrets de nou barris, la plaça Sóller. És a dir, fem tot un conjunt d'accions, algunes molt petites, altres molt grans, que fan, és una aposta perquè la gent visqui millor. I això genera activitat econòmica de treballadors treballant per aquestes obres, activitat econòmica a posteriori, que jo crec que també és molt important, i jo crec que això és el que necessitem fer, hem de generar activitat econòmica. Aquesta ciutat ha de generar activitat econòmica. També genera, alcalde, molèsties. Ah, sí. Escolta, mentre estiguin obres, hi ha molèsties. Intentem minvar-les. Escolta, hi ha una obra que a mi m'ha deixat parat, perquè jo vaig pensar, això serà un desastre de molèsties que crearà, que és, doncs, el de General Mitre. Jo vaig pensar, mare de Déu, la que s'organitzarà aquí, no? Bueno, escolta, s'està portant bastant bé, jo crec que està resultant bastant suportable, però sí que crea molèsties. Escolta, el que farem nosaltres de transformació a la plaça de les Glòries, que és una aposta tremenda, per canviar una zona de la ciutat, que a més es fa amb una cosa que s'havia votat en el seu dia, en el 2007, amb una aposta importantíssima, que a més jo
sempre que he estat a l'oposició ho he dit, escolta'm, el lògic és canviar la plaça de les Glòries i tirar a terra aquesta anella. Bueno, pues, això ho farem, això la gent ho veurà. És lent, perquè són molts, molts, molts diners, però dintre d'uns anys la gent jo crec que es quedarà sorpresa del que haurà passat a la plaça de les Glòries. Avancem. Pressupost i qüestió de confiança. Li sap greu haver d'aprovar el pressupost a través d'aquest sistema? Com se sent? Considera un fracàs? No, un fracàs no, perquè estic convençut que l'acabarem aprovant, però em sap greu, perquè crec que s'equivoquen, no? Jo crec que els partits que intenten que no... que han intentat que no s'aprovi el pressupost, s'equivoquen. Barcelona necessita un pressupost, Barcelona necessita poder invertir els 450 milions d'euros, en poden discutir, escolta, en lloc d'aquí gasta'ls allà, però intentar, com s'ha fet, de que no tinguem pressupost, fixi's, només abstenint-se, ja tirava endavant aquest pressupost. És a dir, no necessito, ni els hi demano, que em votin a favor. Puc entendre que diu, escolta'm, la situació política està tan complicada, Trias, que no et votarem. Jo dic, doncs abstinguis, home, abstinguis, perquè Barcelona necessita això. Això em força i m'obliga a fer una cosa que és una cosa que té marcada la llei, que diu, escolta'm, doncs perquè no es pari una ciutat es pot fer aquesta acció, doncs és l'acció que fem. I jo continuo dient a tothom, escolta'm, jo la mà estesa per continuar parlant, negociant fins l'últim segon. Jo dic que un cop aprovat el pressupost, si volen continuar parlant, continuarem parlant, perquè jo crec que és una llàstima. És a dir, no ens podem permetre, en el moment actual, pues, aquestes situacions tan estranyes. Ho podem imaginar l'any que ve, també, aquesta solució? Bueno, no, l'any que ve és un any que, quan arribi el moment del pressupost, estarem en fase preelectoral total. Llavors això tot canvia, no? Perquè els candidats han d'explicar què volen fer, no? I això ja és més interessant, no? Ara el meu problema és que hi ha casos que no sé ni qui és el candidat. Llavors tenim aquí una situació molt complicada, però que, escolta'm, insisteixo, no? Jo crec que les crítiques pues em semblen lògiques. Ara, les coses s'han de tirar endavant. El PP diu que no ha pactat amb vostè perquè el seu pressupost és independentista. Què té d'independentista el pressupost a l'Ajuntament? Jo crec que això és un plantejament diferent. El PP m'ha ajudat amb el primer pressupost del 2012, m'ha ajudat i podem fer les inversions que feia gràcies al suport que m'ha fet el PP en el 2013. En el 2014, ja fa temps, el senyor Alberto Fernández em va dir, escolta, no et votaré perquè, escolta, esteu tots boixos, us heu tornat independentistes, no et votaré. Jo li dic, escolta, Alberto, això no té res a veure, això és Barcelona. És veritat que Barcelona és la capital de Catalunya i segons quines coses no farem, no? Però jo li dic, escolta'm, al final és aprovar unes inversions, unes línies d'actuació, que no és veritat que en alguns aspectes no ens puguem posar d'acord, com no és veritat que no ens puguem posar d'acord amb algunes línies d'acció amb els socialistes. Ens podem posar d'acord amb moltes línies d'acció. En el cas dels socialistes se senten traïts, diuen ells, diu el senyor Martí, perquè es van pactar una sèrie de projectes amb el PAM i després en els pressupostos no s'ha traduït... Jo sempre dic el mateix. Amb els socialistes, escolta, jo he fet una cosa que no és freqüent, que és inclús oferir dues vegades que entrin al govern. I no volen, no? Perquè diu, no, hem de marcar perfil. Jo entenc que es vulgui marcar perfil. Jo he estat 8 anys a l'oposició marcant perfil. Ara, una cosa és marcar perfil i una altra cosa és evitar que es pugui tirar endavant els pressupostos. Jo crec que no té lògica. Jo dic, és que et pot dir això... Després, suposen a coses que no tenen sentit, no? Fixi's, no? Per exemple, socialistes diuen... Els socialistes han vengut el 85% de la funerària i queda un 15%. Quan jo dic que jo aquest 15% no em serveix de res i aquest 15% a mi em serviria per fer segons quines coses socials potentes,
que crearia patrimoni, a més, que diu que votaran en contra. Jo dic que em deixa... És a dir, diu, no, no, estem en contra perquè privatitzes. Jo dic, però escolta'm, però si tu t'has venut el 85%, és que em costa d'entendre, no? Hi ha moments que dic, escolta, he après una cosa aquests dos anys de carregar-me de paciència i, escolta'm, la meva obsessió és ser capaços de treballar perquè es vegi d'una manera clara que no és veritat que no es puguin fer coses, es poden fer moltes coses. Per què ha arribat a acords amb Unitat per Barcelona, amb Esquerra Republicana, que en principi no en tenia cap necessitat? Perquè no, no en tinc cap necessitat, però jo he de dir, escolta, a mi hi ha cops que això fa enfadar Alberto Fernández Díaz o qui sigui, però Unitat per Barcelona, molts casos no està d'acord amb coses que fem, però en el 99% dels casos té una actitud constructiva. I quan algú no està d'acord, em diu que no està d'acord, i em diu, això no t'ho votarem. Però he de dir que normalment tenen una acció constructiva, i negociem, i fem una cosa, fem l'altra, doncs, bueno, jo ho agraeixo molt. Jo crec que, escolta'm, jo crec que la manera lògica és aquesta. Inclús jo crec que tu pots sortir i dir, escolta'm, mira, jo no estic d'acord amb el senyor Trias, que això podrien fer-ho els socialistes, i de dir, escolta'm, però això, això i això li hem fet canviar, i, escolta'm, i per tant ens abstindrem. Pues, bueno, pues, o el senyor Alberto Fernández Díaz podria fer el mateix, perquè fixi's, gran quantitat de les coses que farem el 2014 són d'inversions que he pactat amb el senyor Alberto Fernández Díaz. Això sí. Que diu de la Diagonal, ho he pactat amb l'Alberto, i a més l'Alberto Fernández Díaz és una de les persones que diu, no, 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 no un trosset. Hem de fer tot el tros de Francesc Macià fins al Passeig de Gràcia. Ahir era, no?, quan ho van presentar. Bueno, ell estava convidat també, perquè no ho vaig presentar jo, això és una cosa una mica un embolic, perquè això ho va presentar, i jo crec que està bé, els comerciants, perquè l'associació té un gran interès en això. No? En Portavella recorda, o li recordo, ho feia l'altre dia justament aquí a BTV, que quan van pactar el PAM, vostè es va comprometre a fer una consulta sobre el futur de les tres places cèntriques de Barcelona, la d'Universitat, la de Catalunya i la d'Urquinaona, i que ell volia que això es fes en aquest mandat. Sí, ho haurem de fer en aquest mandat, sí que ho haurem de fer, perquè si hem donat una paraula l'haurem de complir. És una consulta difícil, perquè hi ha cops que dius, bueno, i què haurem de consultar, no? Però sí que haurem de fer-ho. Jo crec que la vida és... Jo sóc partidari, no?, de que... Escolta'm, aixecar pues, tota la plaça Catalunya, Urquinaona, tal, per un problema de la cua del metro, tal, jo dic, escolti'm, les inversions del metro perquè arribi a la zona franca. Perquè jo dic, escolta, nosaltres hem d'agafar la Generalitat i també explicar-li quatre coses. Nosaltres la línia 9 necessitem que arribi a l'aeroport, que em sembla que està en negociacions i està avançat, però jo, com a alcalde de Barcelona, la meva màxima prioritat és que arribi a la zona franca. I, per tant, jo aniré insistint per al tema de que jo necessito aquest metro a la zona franca. A l'espera d'algun resultat concret? Sí, escolta'm, jo vull que m'ho col·loquin. Jo entenc que diu, escolta, no ho podem fer tot, perquè tenim una situació de catàstrofe, no? I tenim una situació econòmica, i tot això de la línia 9 és complicadíssim. Jo dic, no, no, però no em digui que ho farà dintre de 20 anys. Això vostè, apenas arribem a l'aeroport, comencem amb la zona franca, no? Perquè hi passaran trens a la zona franca. El que passa és que no pararan, perquè es n'hi han a guardar. O sigui que les vies hi són i passaran els trens. I jo dic, escolteu, això és difícil d'entendre. Jo ho puc arribar a entendre quan m'ho expliquen, perquè diu, escolta, que no tenim diners per més. I, bueno, jo no li demanaré impossibles, eh? Jo els impossibles crec que abocar en el país a fer coses impossibles no té sentit. Ara, les coses s'han de fer. Parlem d'habitatge, de l'operació
del seu govern d'aconseguir fer habitatge social a partir de la concessió d'alguns pàrquings municipals de Barcelona. Està convençut que això tirarà endavant, que tindrà el suport necessari per tirar endavant? No ho sé, seria una pena, no? El PP li pot donar suport en això? Bueno, espero. Espero que me'l doni el PP, però espero que m'ho doni tothom, perquè és que no puc entendre que no vulguin això. Fixi's, tenim un patrimoni, que són els pàrquings, alguns concessionats. I dic, de què fem d'aquest patrimoni? Ens dona uns ingressos, molt bé. Però jo dic, escolta'm, aquests pàrquings, si no els venem, perquè jo no els vull vendre, jo dic, si els concessionem, i en concessionem 26 o no sé quants són, si nosaltres els concessionem, podem treure, com a mínim, 100 milions d'euros. I això em permet fer 1.000 pisos propietat de l'Ajuntament de lloguer a un terç del que guanya la persona. Un lloguer social, 200 euros, 300 euros. Jo dic, escolti, això és una operació que l'hem d'anar fent constantment, això no és una operació per fer-ho ara, eh? I nosaltres hem d'anar invertint en habitatge perquè hem de tenir un parc d'habitatge social de lloguer, propietat de l'Ajuntament. Jo sempre dic, perquè hi hagi cohesió social es necessiten dues coses, treball i habitatge. Ah, fixi's, nosaltres tenim una ciutat, no us vull fer enfadar massa en els que han governat fins ara, però és una ciutat que hem transformat des de l'Hospital del Mar fins al Besòs, tot el front marítim. I digui'm quants habitatges de lloguer té l'Ajuntament, a baix preu. I dic, escolteu, això ho hem de fer. Això ho hem de fer. El que jo no vull fer és una cosa que hi ha gent que diu, no, no, faci una altra cosa, compri uns pisos, que ja hi viu la gent. I dic, no, no, jo no em dedico a especular comprant pisos que hi viu la gent. Jo no compro això. Jo em dedico a comprar pisos que estan buits per reformar-los i per posar-los a lloguer. O faig nous pisos per posar-los a lloguer. Els treballadors de BSM mantindran els seus llocs de treball? Sí, home, va, només faltaria. Si això però no surt si bé, jo no tinc problema. Si això no surt bé, alcalde, com podrà donar compliment a la seva promesa electoral de crear aquest parc d'habitatge? Bueno, ja tinc a tothom amoïnat. Jo tinc a tots els meus amoïnats, perquè jo cada dia que em reuneixo amb la meva gent els dic, si això no surt, haurem de canviar les prioritats del pressupost. Perquè jo el que no em quedaré sense fer habitatge de lloguer. I jo dic, per tant, escolta, un pensa fer no sé què, l'altre pensa fer no sé quantos, jo dic, pues mira, haurem de fer coses diferents. Més habitatge, alcalde. Una situació concreta que li plantegen les famílies de la Trinitat Nova, que estan pendents de reallotjar perquè viuen en pisos amb aluminosi. Pari atenció, sisplau. Hola, soy Ainhoa Francoy, soy la presidenta de la Asociación de Vecinos de Trinitat Nova y me pregunta el alcalde de Barcelona es la siguiente. Ahora cuando salgan los presupuestos del 2014, ¿qué es lo que el ayuntamiento va a hacer con el tema de las 133 viviendas que faltan por construir del proceso de remodelación de la Trinitat Nova? Bueno, n'hi ha unes que han començat, em sembla, a construir-se, n'hi ha unes 70 o 80 que s'han de construir, no les he de construir jo. Les ha construït la Generalitat. Em consta que està en el pressupost de la Generalitat. Consta. És veritat que ara el pressupost de la Generalitat s'ha traçat. S'ha traçat un mes. Jo dic, si la Generalitat té dificultats, que pot ser que tingui dificultats econòmiques, nosaltres, sempre i quan després la Generalitat ens ho pagui, estem disposats a ajudar. I aquesta és una resolució, a més, és una proposició que es va aprovar en l'Ajuntament de dir, escolta'm, si la Generalitat, perquè té molts problemes, tal, doncs li costa tirar endavant, estem disposats nosaltres a fer un pas endavant, deixant clar que nosaltres ho cobrarem. Perquè aquí cada un ha de té el seu problema, no? Alcalde, li plantejo ara un altre... I el problema que jo tinc és que, com que tenim un ajuntament solvent,
pues hi ha molta gent que diu, no, no, això que ho pagui el Trias, que ho pagui l'Ajuntament. Jo dic, no, no, perdoni'm, nosaltres podem fer coses per ajudar en el govern de la Generalitat, que té una situació molt difícil. És veritat que nosaltres podem fer coses petites perquè el nostre pressupost és limitat, però després ens els han de tornar, els diners. La Generalitat diu que el que no tornarà és el que siguin aportacions extraordinàries, no? No, no, han de tornar el que estigui firmat, han de pagar-ho. Els 87 milions que havien d'arribar abans de final d'any han arribat ja? Bueno, van arribar. Tots els diners van arribar molt a poc, perquè... però la Generalitat ens ha d'anar pagant, no? Jo crec que ens anirà pagant normalment, ens paga tard perquè té una situació financera molt difícil, la veritat és que té una situació molt, molt difícil, jo no seré el que em dedicaré a ofegar la Generalitat, però sí que ha de quedar clar que el que està compromès, està compromès. Un dels diners que ha avançat l'Ajuntament a la Generalitat és el de les beques menjador, i sobre això també li plantegen... Això no és que haguem avançat, això paguem. Ho paguen i han fet una aportació extraordinària. Sí, sí, fem una aportació de 5 milions i pico d'euros, sí, perquè nosaltres volem realment que la gent no tingui problemes. Sobre això també li plantegen una pregunta, alcalde, des d'un AMPA, d'una escola de Barcelona, hi ha qui diu que per obtenir les beques les condicions ara per ara són massa difícils, els requisits per obtenir-les. Pari atenció, sisplau. Em dic Gemma Querol i soc presidenta de l'AMPA de l'escola Joan Miró. La pregunta per l'alcalde de Barcelona és: aquest any s'han donat més beques menjador que l'any passat, però la quantia de la beca menjador, la majoria, són de 3 euros per dia, quan els menús diaris de les escoles pot arribar fins als 6,20. Què fem quan les famílies no poden pagar aquesta diferència del menú diari del cost del menjador? Bueno, hi ha unes condicions per rebre els ajuts, no? I aquestes condicions l'Ajuntament de Barcelona és el que les posa més altes de fàcil per aconseguir-les, no? És a dir, que, escolta'm, es pot dir, pues, podria fer encara més. Bueno, pues, si la situació es va complicant, haurem de fer més, però jo crec que estem fent un esforç. Jo crec que és l'Ajuntament de tot Catalunya i jo crec d'Espanya que fa més esforç en beques menjador. Molt bé, alcalde, és l'hora de posar un punt i seguit aquesta conversa, aquesta entrevista. Alcalde, farem una petitíssima pausa i de seguida reprendrem la conversa, que ens falten molts temes per tocar. Per tant, a veure si agafem una mica més de ritme, vostè. Soc una mica lent, jo. Vinga, no, jo també. Fins ara. Bona nit de nou. Els recordo que des de les 10 de la nit estem entrevistant l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, aquí a BTV. Reprenem la conversa i obrim una nova carpeta, alcalde. Una notícia de rabiosa actualitat. No troba una barbaritat que ens pugin el rebut de la llum un 11% a partir del gener? Una barbaritat. Posa la pell de gallina. Quan passen aquestes coses, un ha de pensar per què ha passat, no? I vol dir que no hem fet les coses ben fetes. Perquè... és que es pot fer diferent de no pujar-ho. Bueno, això és molt complicat, no? Però el que és evident és que les coses no s'han fet ben fetes durant molts anys. Al gener pugen moltes coses. Les tarifes del transport públic, alcalde, també pujaran? Algú pujarà. Barcelona té un greu problema, Barcelona i l'àrea metropolitana. Tenim acumulat 500 milions de deute. Hem de ser capaços de fer un acord de l'endeutament i buscar acords per solucionar aquest tema. No podem continuar fent deute, seria impossible. Un dels principis bàsics d'una ciutat és equilibrar les comptes i haurem de buscar maneres de quadrar els números. Negociarem, parlarem amb les altres administracions, tothom haurà d'entendre. Jo sempre dic, escolta'm, les administracions haurem de posar una mica més de diners, que vol dir entre tots, perquè això de les administracions no és una cosa abstracta. Però jo crec que és més just que pagui més l'administració que no pas que paguin més els ciutadans en una situació difícil. Però és evident
que hi haurà d'haver un increment de tarifes que s'ha de fer el màxim d'ajust possible. Aquests dies s'està discutint aquests temes i buscant solucions. Parlem del turisme. Endinsem-nos en allò que en diem el model de ciutat. Depenem del turisme ara, Barcelona? No, és important el turisme. És un 16%. Si no tinguéssim el turisme, doncs Barcelona viuria la crisi amb una gravetat molt més elevada. Però no depenem només del turisme. Tenim la sort que és una ciutat que té indústria, que té comerç, que té serveis, té un tercer sector capaç de generar riquesa importantíssim, i tenim una ciutat que està fent una aposta importantíssima per les noves tecnologies. Tenim, a més, una logística molt important, el port, l'aeroport, ara el tren d'alta velocitat. Per tant, és una ciutat que té una posició amb una economia variada que ens dona moltes possibilitats i, a més, ens ha tocat la loteria perquè tenim un turisme que funciona molt bé. Hem de procurar estendre-la en els districtes, no concentrar-lo només en un lloc de la ciutat, però la veritat és que jo crec que és una sort tenir aquest turisme. Els grups d'esquerra hi veuen un cert perill de bombolla turística. És a dir, s'imaginen el dia que deixin de venir els turistes, què farem amb tots els hotels i tots els serveis? I per què han de venir els turistes? Aquesta reflexió la fan a Londres, la fan a París, la fan a Roma. Diu, senyors de Roma, no vulguin més turistes perquè això és una bombolla. I dic, no, si es fa ben fet. És com totes les coses s'han de fer ben fetes. Has de continuar mantenint la ciutat atractiva, li has de donar valor afegit, has de donar a conèixer la ciutat d'una manera important, de qualitat, la part important del turisme que tenim, entre cometes turisme, és gent, professionals que venen a aquesta ciutat a congressos. Això és un turisme interessantíssim per a aquesta ciutat. El mobile mourà 75.000 professionals que venen, més uns 30.000 periodistes de tot el món que venen pel mobile. Això és molt important per a una ciutat, no? No hi ha el perill que acabem dedicant-li la ciutat als turistes? Parlo, per exemple, ara del Parc Güell, que s'ha regulat l'entrada... No, això ha anat bé. ...perquè hi havia molta gent. Però, de fet, de moment, fins i tot són pocs els ciutadans de Barcelona que s'han anotat als registres per poder entrar gratuïtament al parc. Però la gent que vulgui anar al Parc Güell hi pot anar tranquil·lament. És a dir, jo crec que tothom pot anar, el pot disfrutar, al revés el gaudirà més alegrement, amb més qualitat, no? Podràs gaudir-lo millor, que abans era una bogeria. S'optarà per una solució semblant al recinte de Sant Pau? Bueno, s'ha de buscar una solució. Jo crec que una part del recinte de Sant Pau ha de ser visitable, una part del recinte de Sant Pau serà universitat i seu d'entitats importantíssimes. Això és una bomba, això. Però s'haurà de pagar per entrar? No, amb un tros no. Si la gent anirà a la universitat, aniran a fer classes en una universitat de la ONU, i hi ha altres, doncs és la Casa Àsia o la Casa... No han de pagar. Ara hi haurà una part que probablement acabi museïficada, que jo crec que és molt interessant, perquè a Barcelona seria estrany que no utilitzéssim la força del modernisme per fer aquesta ciutat atractiva. I, a més, això dona possibilitat que els turistes es desparramin, que la Torre Bellesguard, la família propietària, hagi decidit posar-la en el circuit turístic, ens va molt bé, perquè fa que el turisme se'n va cap a altres indrets. La plaça Les Glòries serà un èxit. Els Encants... És un èxit turístic. És un èxit turístic. Això no s'ho esperaven, no? Bueno, escolta'm, s'ha convertit en un gran atractiu. Jo crec que estem tots una mica sorpresos. La veritat és que és extraordinari. Alcalde, fa mig any, quan ens vam trobar per primera vegada a l'entrevista a l'alcalde, ens va dir que vostè es donaria un any per reflexionar sobre els horaris dels comerços a Barcelona. Durant aquest temps ja hi ha hagut un informe de recomanacions. S'ha recomanat que s'obri 8 festius més a la ciutat, i especialment en dies de l'estiu, per aprofitar justament la tirada del turisme. Què acabarà passant amb això? No ho sé. Sempre jo dic que això ho farem d'acord amb els comerciants. Però vostè és partidari d'aquesta línia? Sí, jo crec que l'informe aquest està molt ben fet. Jo crec que dona idees que permet que la gent que vol obrir més pugui obrir més uns diumenges.
però en canvi no és obrir la veda a tot, no? Que jo crec que seria un desastre. És a dir, aquest estudi també explica que segons el que es faci anirà malament. Perquè no s'acaba d'explicar tot. Aquest estudi diu, escolti'm, si obren tots els diumenges no va bé per als eixos comercials de determinats districtes. I jo sóc l'alcalde de tots i a mi m'interessa que hi hagi un equilibri a tots els districtes. Jo entenc que hi ha gent que diu, escolta'm, però... I no, no, escolta'm, sí, això no és matemàtic. Això, el que fem és intentar ajudar a tothom proposant-hi sentit comú i intentant ajudar de que el comerç sigui un comerç de proximitat i que no ens trobem en una situació pues, que no volem, no? La pròxima pregunta, alcalde, justament simbolitza això, la preocupació del petit comerciant, dels eixos comercials de Barcelona, quan veuen que un centre comercial, un gegant pròxim, és a punt de créixer. Li parlo de La Maquinista. Escolti la pregunta. Soc Pròsper Puig, president de l'Eix Comercial de Sant Andreu, i la meva pregunta a l'alcalde és que els comerciants de Barcelona estem molt preocupats per l'augment que hi ha de metres comercials perifèrics, és bàsicament a grans superfícies, i li voldria preguntar a l'alcalde quin model comercial vol per Barcelona. El que tenim, la nostra aposta és aquest comerç de proximitat, no? És veritat que aquest model conviu amb situacions difícils de grans superfícies que no només estan a Barcelona. Tenim perills de grans superfícies que es volen posar a prop de Barcelona i que ens poden generar una situació molt complicada i complexa, no? També dintre de Barcelona, eh? És a dir, nosaltres hi hem de ser capaços de negociar, posant-se d'acord, i hem de ser capaços de buscar solucions que facin que en lloc d'afectar en el petit comerç, l'ajudin. Dius, això és molt difícil, però ens hi hem de sentar i ho hem de treballar, perquè hi ha coses que és molt difícil d'evitar, però en canvi les pots revertir a que siguin diferents. Per exemple, els preocupa molt La Maquinista, és veritat. No? Doncs jo dic, escolti'm, La Maquinista, que entenc que els pugui preocupar, hem de fer que es faci amb molta col·laboració amb el petit comerç. I el model Maquinista, que és una gran superfície, però és un model que és diferent a segons quines grans superfícies. I hem de ser capaços d'interactuar i de buscar unes col·laboracions que no sempre són possibles. Però jo, com a alcalde, la meva obligació és intentar ajudar que canvien les mentalitats i les coses. Avancem amb més temes. Un col·lectiu que tenen molt enfadat aquests dies, alcalde, és el dels floristes, les floristes de la Rambla, perquè no se'ls permet vendre més articles souvenirs com ells voldrien, no? Tenim una pregunta també per vostè sobre tot això. Soc José Moya, president de les floristes de la Rambla, i la meva pregunta a l'alcalde és si creu raonable, com les 60.000 persones que ens han signat, puguem destinar un 20% a la venda d'articles complementaris per poder mantenir el 80% de flors i plantes a la Rambla de Barcelona, com s'ha fet a altres col·lectius de la Rambla. Oi, ai, nosaltres tenim un tema important. Això és la Rambla de les Flors i volem que sigui la Rambla de les Flors, no la Rambla dels souvenirs, no? I bueno, pues el que hem de fer és sentar-se, discutir-ho, però la veritat és que hem de posar ordre a les Rambles. Les Rambles... Hi ha hagut uns moments que era un desori. És recuperable, la Rambla? Sí, home, però sí, és un carrer importantíssim per aquesta ciutat. Seria un disbarat que no la recuperéssim. És complicat, és difícil, no? No és fàcil, no és fàcil. Li parlo perquè ara és el passeig dels turistes, dels souvenirs... Però hem posat ordre amb la cesta. Això... turistes sempre n'hi haurà, però nosaltres hem d'aconseguir de tenir les idees clares i de dir, escolta'm, pues, figures on han d'estar, la gent que dibuixa o que pinta on ha d'estar, la gent que ven flors, què ha de vendre i què no ha de vendre i com ha d'estar. Nosaltres volem una Rambla de les Flors. I bueno, això crea, quan es plantegen aquests temes, es creen situacions de gran tensió. Hi ha marge de negociació, però? Bueno, els rebo un d'aquests dies i els rebo a parlar amb ells, no? Perquè jo crec que el que no s'ha de perdre és el parlar. La veritat és que l'altre dia vaig anar a la boqueria i me'ls vaig trobar
i em van regalar un ram de flors. No, i la veritat és que van tenir una actitud, jo diria, educada i positiva, i hem de buscar de quina manera ens assentem i a veure si aconseguim trobar una via d'acord. Però sí que és veritat és que nosaltres no volem que perdi el que ha de ser la Rambla. Nosaltres no volem això de que, pues, escolta'm, no pot ser que es venguin qualsevol cosa en aquests llocs. Alcalde, les darreres setmanes s'ha hagut d'activar el protocol de contaminació atmosfèrica a Barcelona i ha coincidit tot això amb informacions científiques que ens diuen directament que la contaminació mata i perjudica. No s'ha de dir exactament així, però sí, perjudica la salut. Però són bastant contundents els informes, no, alcalde? La contaminació perjudica la salut, sí. Sobre aquest tema també li arriba una pregunta. Em dic Ferran Morell, sóc el cap de servei de pneumologia de l'Hospital Vall d'Hebron, i la meva pregunta pel doctor Trias, com a metge, que havia sigut del Vall d'Hebron, és a veure què podem fer o què pot fer l'Ajuntament per reduir encara més la pol·lució ambiental de la ciutat de Barcelona. Bueno, hem treballat junts, jo som metge, hem treballat al Vall d'Hebron. I tant, ho sé. El que ja no es dona a Barcelona és aquesta imatge que teníem de les ximenees, traiem fum. Aquest és un canvi espectacular, perquè hi ha cops que la gent oblida com era Barcelona abans. Barcelona era una ciutat industrial amb una pol·lució extraordinària. Jo crec que ha baixat molt l'índex de pol·lució. Què hem de fer? Pues, escolta, amb cotxes que no pol·lucionin. Per tant, el futur d'aquesta ciutat, sobretot, és el cotxe, la bicicleta, la moto elèctrica. Aquest hem de pensar tots que és el futur. Guanyar espai al vianant. Hi ha gent que diu, home, però això, jo dic, això no és una guerra al cotxe, és fer la ciutat més amable i fer una cosa important, que també estem fent, perquè no hi hagi tanta pol·lució, i és regar. Això hi havia una època pues, que no es regava, jo dic que és important regar amb una substància que evita que les partícules pues, estiguin contaminant d'una manera important l'atmosfera. Això, a part, tenim unes condicions climàtiques que en determinats moments pues es crea aquesta situació de que es munta sobre la ciutat de Barcelona o sobre l'àrea metropolitana una boira de contaminació que exigeix, si es passen uns certs límits, d'aplicar mesures pues, en ocasions dràstiques. Això és difícil perquè és veritat que la contaminació perjudica la salut, apareixen moltes més bronquitis, poden aparèixer pues, més problemes. Diguem també una cosa, no? Perquè si no expliquem tota la veritat del que ens passa a Barcelona. Barcelona és una ciutat amb una esperança de vida sorprenent. Les dones, 86 anys, els homes, 5 anys menys. Perquè la gent entengui el que ha passat a la nostra ciutat i al nostre país, quan jo vaig entrar a treballar a Sanitat en l'any 81 a la conselleria, l'esperança de la vida de les dones era 75 anys. Des de l'any 81 fins ara, l'esperança de vida s'ha multiplicat d'una manera importantíssima. Ara, com jo sempre dic, hem d'aconseguir que sigui en bona salut i hem d'evitar al màxim possible aquests episodis de contaminació. S'arribaria a plantejar limitar l'ús del cotxe privat en els dies d'altes concentracions de contaminació? Això en moments puntuals es pot fer, no? No dic que s'hagi de fer, però es pot arribar a fer, no? Jo crec que el que un s'ha de plantejar és quin és el futur de la nostra ciutat, no? O del nostre país, no? I que el futur de la nostra ciutat i del nostre país no és el cotxe de benzina. Això serà una revolució. És a dir, que escolta, nosaltres hem d'anar en els cotxes híbrids, hem d'anar als cotxes elèctrics, hem de fer una cosa, demanar a la gent que vagi amb transport públic. Nosaltres introduirem ja aquest any una cosa que a la gent li sorprèn, i és autobusos elèctrics, exclusivament elèctrics. La majoria d'autobusos que tenim a la ciutat són híbrids i, per tant, el grau de contaminació que produïm amb la flota pública és molt baixa, no? És molt baixa, no? La pròxima pregunta li ve justament del sector del vehicle elèctric. Alcalde, escolti'm atenció.
Hola, em dic Patrick Renau, sóc el president de l'Associació Catalana Promotora del Vehicle Elèctric. I la meva pregunta al senyor alcalde de Barcelona, el senyor Trias, és la següent. Donat que existeixen molts problemes administratius i tècnics per poder disposar de punt de recàrrega per vehicles elèctrics en els pàrquings privats de la comunitat de veïns, la pregunta seria si des de l'Ajuntament es podria plantejar la possibilitat de disposar punts de recàrrega en els pàrquings municipals durant tota la nit. Moltes gràcies. Ja en tenim, ja en tenim. Si va a la Gardunya, en el nou pàrquing que hem fet, pues ja em sembla que són 7 punts de recàrrega ja allà fixos, no? Però és veritat, ho hem d'extendre molt més. El gran problema del cotxe elèctric i de la solució del cotxe elèctric, no ens enganyem, són les bateries. Hi ha molta gent investigant, hi ha gent fent investigacions i jo crec que en pocs anys tindrem un canvi espectacular perquè bueno, això es convertirà. Això, abans un telèfon tenia una pila que era immensa, ara el telèfon... No, i tindrem una revolució amb les piles i hem de veure com acaba això. La càrrega també està canviant. És a dir, hi ha molta gent que es creu que això s'ha de carregar enxufant. Dintre de poc, tu aparcaràs un cotxe en el carrer, hi haurà una cosa que, a través d'un procés d'inducció, et carga el cotxe. Dius, ostres, ja dic, bueno, aquesta és la gran aposta que nosaltres estem fent a Barcelona, de dir, escolta, l'aposta per la ciutat intel·ligent, per la Smart City. Hem de ser punters amb aquests avenços. No és fàcil, no és fàcil això, però ho hem de fer. Sí, podem estar a primera fila o estar a la cua. Jo vull estar a primera fila i la gran aposta que estem fent precisament és una aposta no fàcil, però és aquesta aposta doncs, de dir, escolta, volem estar a primera fila. Obro una altra carpeta, alcalde, amb temes inconexos ja, no? Però que a mi m'agradaria tractar amb vostè aquesta nit. El projecte del Barça de remodelar o fer un nou estadi a la Diagonal. Vostè es va mostrar partidari de construir un nou estadi, d'alguna manera, va semblar, això, si més no... La gent diu que ho ha semblat, escolta'm, jo... N'ha parlat amb el Barça, en tot cas, o...? Hem parlat, com n'estic parlant jo amb vostè ara, amb el president, jo sempre dic el mateix. Jo dic, escolta'm, el Barça ens ha de fer una petició, quan ens faci la petició la mirarem amb tot el carinyo del món, Això jo ho dic com a alcalde. Jo dic, escolta'm, la que sigui, si és de reforma, nosaltres no ens hem de ficar si s'ha de fer una reforma o un nou estadi, no ens hi hem de ficar. Després jo com a soci, jo l'únic que els demano és que facin bé els números, Però aquesta ja és una posició diferent. Però jo com a alcalde ja els dic, escolteu, quan vosaltres prengueu la decisió, vosaltres estem al vostre servei per estudiar tot el que sigui necessari i més, no? Ho estudiarem i nosaltres no hem de prendre posició amb quina és la solució millor. És a dir, escolta'm, pues, si el volen fer el nou estadi a l'entrada de Barcelona, pues està bé. Escolta'm, el que no deixarem fer és un canvi de qualificació, és a dir, el que es convertirà llavors és pues, a la zona on està l'estadi en una zona pues, esportiva. Jo dic, bueno, escolta'm, és una decisió que ha de prendre el Barça. A mi, quan se vulga, m'està bé. Jo només els dic, escolta, feu bé els números. Demà s'aprovarà l'ordenança de terrasses al ple de l'Ajuntament amb l'oposició del gremi de restauradors, que no estan d'acord que ara s'obri la porta que altres establiments, com els de degustació, puguin obrir també les seves terrasses. Si compleixen les condicions, han de poder fer-ho, no? Si compleixen les condicions. Jo entenc que... Fixa't, a nosaltres el que ens convé és que reactivi l'economia. Jo entenc que hi ha gent que diu, no, però és que això... I dic, no, escolta'm, nosaltres el que no podem permetre és que un senyor pugui obrir sense complir les mateixes condicions que el del costat. Això sí que no pot ser, no? Però complint les mateixes condicions, doncs s'han de complir, no? Es donarà algun pas ja cap als Jocs del 2026, alcalde, algun pas concret? Jo ja els faig. Jo els faig. Jo me n'he anat a Lausanne a estar amb les ciutats que són o han sigut olímpiques. Hem fet una aposta, estar
anar a la secretaria executiva de la reunió de Ciutats Olímpiques i la senyora Maite Fando s'ha sortit nominada en aquesta secretaria. Per tant, escolta'm, jo crec que això és bo per la ciutat i nosaltres continuem treballant en aquesta línia, escolta'm, d'impulsar el Pirineu des de la ciutat de Barcelona. Dues preguntes de caràcter més polític. Ja estem arribant gairebé a les acaballes de l'entrevista, però no les vull deixar de dir, alcalde. Vostè sempre diu com és de difícil governar amb 14 regidors. Molta paciència. Doncs les enquestes pronostiquen un escenari encara molt més atomitzat a l'Ajuntament de Barcelona, no? Sí, però... Escolta'm, això és dolent per la ciutat, aquestes... No ho sé. És a dir, quan el resultat de les eleccions no pots dir que és dolent. És el que vol la gent, no? El que pot ser dolent és no posar-se d'acord després. Jo crec que veurem quin resultat donen les eleccions, però si és per mi, no ens quedarem amb un... Si jo tinc la possibilitat de fer govern el dia de demà, jo no em quedaré intentant governar en minoria. Dius, home, això... Bueno, no depèn només de mi, no depèn només del grup que guanya les eleccions. En aquesta ocasió també ha passat una mica això. Després hi ha governs molt forts que es poden fer apoyats des de fora. El govern de la Generalitat en aquests moments governa en minoria, però amb un govern molt fort. Jo crec sincerament que és un govern molt fort. Ara li vull fer una d'aquelles preguntes que ens agraden molt als periodistes, però gens als polítics. Si vostè guanya les eleccions i torna a ser alcalde de Barcelona, senyor Trias, donarà el relleu a meitat de mandat com acostumaven a fer els socialistes o l'acabarà? No ho faré mai. Jo sempre sento per 4 anys, estaré 4 anys, no se m'ocorrerà fer. Tant en els meus els amenaço a dir que encara m'hi estaré més, però això tampoc és veritat, no? Perquè jo crec que hi ha un moment que ja té lògica que pleguis, no? Però el que és segur és que jo, si em presento, que em presentaré, és per estar a 4 anys i complir els 4 anys. Les últimes preguntes, alcalde, no són meves. Ens les han enviades els ciutadans a través del Facebook o a través del Twitter. Sé que des de l'Ajuntament hi ha el compromís de contestar-les totes. Ho contesto tot. Exacte, però algunes està bé fer-les públiques. Alguns plantejava el tema de la contaminació, també, però ja n'hem parlat. N'hi ha una que potser és novedosa. Creu que a Barcelona necessitem més eines de participació ciutadana? Sí, segur. Estem fent un esforç important per buscar més eines de participació ciutadana, de participació de tots els ciutadans, no d'uns quants. Hi ha gent que es creu que les eines de participació ciutadana és que hi participin uns quants, de tots els ciutadans. Hem d'entusiasmar la gent a participar. A Trinitat Vella només s'ha inaugurat una biblioteca, ens diuen, l'alcalde anterior especifica, cal tirar la presó d'una vegada i els blocs de 36 metres quadrats i fer vivenda digna pels veïns. Estic completament d'acord. No puc estar més d'acord amb aquesta gent. Tenen tota la raó. Fent un curt trajecte amb el bus, detecto quantitat ingent d'infraccions de trànsit i d'aparcament. Què en pensa? Bueno, que no s'han de produir. Hi ha gent que se salta les normatives. Hem de procurar... Jo crec que la gent ha de ser cívica. I una de les coses de civisme és conduir cívicament, no? I per acabar, una d'aquelles preguntes del microcosmos d'una ciutat que també són importants, no? Si pensa fer alguna cosa, alcalde, per arreglar sots i rajoles sortides dels carrers dels barris de Barcelona. Això és el que estem fent. Jo crec que s'està fent una gran tasca en aquest sentit. Però, escolti'm, jo crec que el que em preocupa més... No és tot això que em diu vostè, és com creem més llocs de treball. Això sí que és important. I com ho fem per atendre cada dia millor a la gent que no pot seguir. De manera que no sigui caritat, sinó que sigui una eina perquè aquesta gent es reincorpori a la societat. Bon missatge per acabar aquesta conversa. Alcalde Xavier Trias, moltes gràcies per haver estat a BTV una vegada més. D'aquí 6 mesos ens retrobarem. Hem estat prop d'una hora entrevistant l'alcalde de Barcelona. Espero que tant les preguntes com les respostes hagin estat del seu interès. Moltes gràcies, alcalde. A vostès també moltes gràcies per haver-nos vist i per haver-nos seguit. Des del 22@elpoblenou, molt bona nit.